El Partit Popular ha organitzat aquest dilluns un acte al Casal Cívic del Vapor Gran per parlar de seguretat. Ho ha fet amb la secretària nacional d'Interior del PP, Ana Vázquez. La candidata Marta Jiménez Arcus ha dit que cal incrementar el nombre d'efectius policials perquè Terrassa està per sota de la mitjana i perquè, ha dit, és una ciutat cada cop més insegura. Que haya inseguridad en Terrassa no es un invento ni un alarmismo del Partido Popular ni de Marta Jiménez Arcusa, son datos del propio Ministerio de Interior y también son la voz de los vecinos que día tras día se quejan de sus miedos a abandonar su casa, a dar un paseo, a trabajar, a irse de fin de semana por miedo que sean ocupadas. Una altra de les mesures que porta el PP al programa és un paquet de propostes antiocupació. Que Marta no va poder empadronar nunca a ningún ocupa. No se van a poder empadronar. La segunda, a tener una oficina municipal antiocupación, con un asesoramiento jurídico y con miembros de la policía local y la colaboración de la policía nacional. Els populars també proposen instal·lar càmeres de videovigilància a aquells punts més conflictius i incrementar la policia de barri.